L'any 2007 es va fer la primera fase, es va dur a terme la primera fase, que va ser el canvi del grup motor a l'estació superior, que és el sistema de tracció. I ja es va dissenyar doncs, per poder disposar d'un augment de capacitat, que en aquesta segona fase, que ha estat el disseny del tren i la renovació de tota la traça de via, s'ha pogut arribar a una capacitat màxima de fins a 252 persones, incorporant-hi una sèrie d'innovacions tecnològiques, com és el sistema de comunicació volant entre el sistema de control i els vehicles, redundant amb un sistema de cable radiant, amb el qual aprofitem per la transmissió de senyals àudio, vídeo, és a dir, també interfonia i vídeo control, i que ens permet també doncs, dur a terme una operació semiautomàtica del sistema. Ens ha canviat el concepte de mobilitat al parc, no? Ens ha permès que l'experiència del Tibidabo comenci aquí, a Doctor Andreu, a través de la Conca de Llum per arribar fins al cim. Ara hem d'anar entrenant també per quan anem creixent la nostra capacitat de parc, us vagi podent absorbir també tot el volum que volem, que desitgem.